Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, en veure Jesús les multituds, pujar a la muntanya, s'assegué i els deixebles se li acostaren. Llavors es posà a parlar i els instruïa dient: Feliços els pobres en l'esperit, el regne del cel és per a ells. Feliços els qui estan de dol, vindrà el dia que seran consolats. Feliços els humils, són ells els qui posseiran el país. Feliços els qui tenen fam i set de ser justos, vindrà el dia que seran saciats. Feliços els compassius. Déu els compadirà. Feliços els nets de cor, són ells els qui veuran Déu. Feliços els qui posen pau, Déu els reconeixerà com a fills. Feliços els perseguits pel fet de ser justos, el regne del cel és per a ells. Feliços vosaltres quan, per causa meva, us ofendran, us perseguiran i escamparan contra vosaltres tota mena de calúmnies. Alegreu-vos-en i feu festa, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. Aquestes paraules no són slogans bonics, sinó una visió revolucionària del món i de Déu. Jesús no diu sereu feliços sí, sinó que afirma feliços ja ara sou vosaltres si viviu així. És una invitació a viure contracorrent, però amb promesa de plenitud. Aquest text és el retrat del deixeble, però també la imatge del Crist. Jesús va viure totes aquestes benaurances i ens convida a fer-ho amb ell i com ell. No promet una felicitat fàcil, però sí una alegria profunda, arrelada en l'amor de Déu.